tots podem ser susceptibles de caure en el prejudici? Jo crec que sí. Jo crec que sí, perquè és que la pròpia Carlota s'adona, suposo que és per això, no? Sí, perquè la pròpia Carlota en un moment donat s'adona que ella també té prejudicis. I és que, clar, portem 4.000 anys d'una determinada educació que és fruit d'una estructura social que és el patriarcat. I el patriarcat considera el centre del poder l'home d'una determinada edat, d'un determinat estatus, i sempre ha considerat el diferent, la dona, el malalt, etc., a la perifèria. Aleshores, això ho tenim instal·lat en l'inconscient i, per tant, fins i tot encara que reflexionis, de vegades t'adones que tens idees preconcebudes i que, per tant, pots tenir prejudicis fins i tot que no sabies que tenies. Però es deixa entreveure que també els que han sigut discriminats d'alguna manera també poden caure en la... Llavors, quin és el camí? Quina és la solució per evitar tot això? Jo crec que la solució és revisar molt les idees apreses, revisar-les constantment. Però és que les idees apreses et marquen moltíssim. I si no les passes pel filtre del conscient i te n'adones que moltes d'aquestes idees no són vàlides, no et treus els prejudicis de sobre.